Hola, què tal? Avui parlarem de les principals amenaces o riscos en l'àmbit digital. L'àmbit digital, cada cop usem el mòbil per a fer més coses, temes de feina, temes de pagaments, i això també comporta més riscos, i avui veurem alguns exemples. Exemples que hem titulat amb 5 principals exemples de potencials estafes i com prevenir-les a les xarxes socials. La principal estafa, la més coneguda, la més habitual, és la suplantació o el phishing. Què vol dir això? Vol dir, això és quan un proveïdor, el nostre banc, empresa de la llum, empresa del telèfon, proveïdor com ara Netflix, algú suplanta ser aquests i per tant ens fa caure en aquest error. Mireu un exemple. Aquí a la dreta podem veure un cas d'un correu que simula ser el nostre banc i passen dues coses. Primera, aquest correu ens demana una informació, per tant, hem de primer estar alerta de no donar dades personals, informació personal ni dades bancàries quan algú ens ho demana, ni que sigui simular el nostre banc, i segona errada o segona trampa, el veiem amb què aquest correu simula ser el nostre banc, però quan ampliem i veiem el remitent no ho és. Per tant, hem de tenir aquesta doble capa d'estar alerta. Hem d'estar alerta per quan ens demanen dades bancàries o informació personal, punt número 1, i punt número 2, encara que simuli ser una web, un servei, un proveïdor de confiança, hem de verificar sempre que aquella web o aquell email sigui correcte. O també aquell SMS, perquè hi ha casos també de suplantació, de phishing via SMS. Per exemple, aquest exemple d'un presumpte, un possible enviament que no hem rebut i que és fals, o per exemple també informació que rebem via WhatsApp i que ens animen a clicar, i aquí està també la trampa. Per tant, no només mail, sinó que també web, també SMS i també WhatsApp poden ser fonts de phishing i per tant fonts de suplantació d'identitat. O per exemple en l'àmbit de govern, és a dir, quan veiem un missatge d'un govern sovint solem pensar que això és més seriós i per tant no ens estafaran, però també hi ha casos de suplantació de governs o fins i tot de policia que ens demanen informació que no hem de donar, i a més, en el fons, quan veus aquella web i aquell remitent és fals. Per tant, també hi ha casos de phishing vinculats a administracions, d'acord? En l'àmbit de la web, en l'àmbit de les xarxes socials, també trobem, per exemple, casos que ens puguin intentar enganyar, com ara un sorteig d'Amazon que hem teòricament guanyat i fem clic, evidentment no hem de fer clic en aquest cas. Per exemple, pàgines web que simulen ser diaris reals, autèntics i verificables que no ho són, o per exemple, teòricament, sortejos que hem guanyat i en realitat no és així. Tot això està fet perquè caiguem en la trampa, donem informació nostra, però i aquests exemples ens serveixen per intentar estar sempre alerta també quan algú ens promet guanys sense risc, perquè realment això no existeix i és molt probable que sigui una estafa. En l'àmbit de les xarxes socials també hi ha casos de suplantació, és a dir, d'algú que agafa una fotografia d'algú conegut, o d'algú conegut per nosaltres, un amic, per exemple, i suplanta ser el seu nom, la seva identitat, el seu perfil a xarxes, i ens demana fer alguna cosa. En el fons, hi ha una doble falta. Primera, suplantació, i segona, que ens demani fer o tenir una informació o que li fem un ingrés i caiguem en la trampa. Per tant, hem de verificar també quan algú ens demana, algú, encara que sigui teòricament conegut, ens demana la informació perquè pot ser un cas de perfil fals, d'acord? O en la compra-venda online. No només hi ha botigues que venen productes que són falsos o que realment la qualitat no és aquella, sinó que a més hem de comprovar que aquella botiga sigui una web real i confiable, que el preu sigui adequat, o per exemple, si estem en una plataforma de compra-venda com ara Wallapop, que la conversa sigui real i la persona amb la qual parlem sigui real, perquè també hi ha estafes en l'àmbit de la compra-venda online, d'acord? I en l'àmbit de les xarxes socials ens pot ser molt útil activar el doble factor. El doble factor què és? És que quan entrem al nostre compte d'Instagram o TikTok, per exemple, no només haguem de tenir la nostra contrasenya, sinó que amb una segona aplicació per a verificar o un segon codi per a verificar tenim la màxima seguretat. Per tant, jo us animo a tots a activar el doble factor
a les vostres xarxes per a dificultar que algú pugui suplantar-vos el vostre compte a Facebook, a Instagram, a Twitter, a LinkedIn, a TikTok, etc. I finalment, allò que en diuen deepfake és una creació via intel·ligència artificial, via d'un vídeo o d'una foto, que simula ser d'una forma gairebé real algú altre. Per tant, és un cas també d'estafa i que això és important perquè gairebé el 50% de continguts de vídeos a les xarxes socials són falsos i per tant la IA és molt fàcil crear vídeos falsos i que caiguem a la trampa, o per exemple aquelles trucades de molèstia, d'espam, que també ens graven per a poder saber la nostra veu i així poder fer tràmits. Per tant, la IA és una amenaça tant perquè fa vídeos falsos com perquè fa també les trucades. I en resum, aquí veiem aquests 5 consells. Desconfia, no facis clic en enllaços, verifica sempre que aquell canal o web o email sigui correcte, activa el doble factor que ara dèiem i recorda, si sembla massa bo per ser veritat, és que no és veritat sinó que és fals. Moltes gràcies.